A la part esquerra del dintell del portal major de la Seu hi ha la figura del rei Salomó, un monarca emblemàtic que edificà el temple de Jerusalem i engrandí sense mida el seu regne. A la banda dreta hi ha la imatge de la reina de Saba, una reina que és una santa pagana, una reina d'Aràbia que, admirada de Salomó, va acudir a Jerusalem i va omplir aquell monarca de regals. Quan el varen trobar la reina i a Salomó, digué al rei: no hi ha cap altre lloc del món amb una bellesa i esplendor com el temple i el meu regne. Què significa aquest fet? Ens conta l'Antic Testament que totes les nacions admirades del testimoni fiel d'Israel acudiran a Jerusalem a venerar el Senyor. Salomó és en aquesta època un testimoni d'un rei que estima el Senyor. Aposta, les nacions estrangeres, representades per la reina de Saba, acudeixen a Jerusalem a retre pleitesia al Senyor. Però el que ens conta l'Antic Testament assoleix la seva plenitud dins el Nou Testament. Sota l'imatge de la reina de Saba hi ha una lletra, la M, que representa Maria, que podem veure en el dintell del portal i a les dues columnes laterals, i també podem observar dins la sagristia forana de la Seu. Aquest escut representa Maria. A la banda esquerra, sota l'imatge de Salomó, hi ha l'anagrama de Crist. Recordeu tots la noça de Canà. S'acaba el vi i el cambrers diuen a Maria què han de fer. Què diu ella? Feis el que Jesús vos digui. Maria és la dona que remet la vida de qualsevol cristià en el seguiment de Crist. Així com a l'Antic Testament la reina de Saba remeté els pobles de Salomó, en el Nou Testament Maria, la nova Eva, remet tots els cristians en el millor seguiment de Crist. El portal major de la Seu és una convidada a escoltar Maria com aquella dona que empeny la vida cristiana en el seguiment fiel i permanent del Senyor.